Bueno, Compromís és una coalició, és molt més que una coalició electoral. És la suma de tots aquells que volem un País Valencià millor, des dels valors de l'esquerra moderna, no dogmàtica, no intransigent, no del segle passat, gent del món de l'ecologia, partits verds i partits valencianistes de la terra, com és el Bloc. Però això ha anat sumant molta més gent que volem que la política aprofiti, que siga a favor dels nostres dels ciutadans i dels valors que representem, no? Vull agrair als amics i amigues que heu vingut. No vaig a citar noms perquè si no sempre me deixaré algú, però bueno, hi ha gent dels sindicats, de plataformes, de sindicats agràries, del món de la intel·lectualitat. Jo volia fer algun xicot de resum de coses. Unes que sí que haureu sentit parlar d'elles han sigut tot el pla de xoc contra la corrupció, les proposicions de llei que hem presentat per a la transparència econòmica de les empreses públiques o les empreses participades, el registre de contractes menors i pagament per caixa fixa per a poder controlar on van els nostres diners, sobre mesures per a condicionar les declaracions de ruïna econòmica en les vivendes. Hi ha moltíssims veïns i veïnes, persones majors, malaltes, que pateixen el següent, i és que les constructores compren un immoble sencer, declaren una ruïna econòmica i tiren als inquilins que a la millor porten 50 anys vivint en la mateixa casa, amb el silenci còmplice de l'administració i la invisibilitat també front als mitjans de comunicació. La política no és una cosa allunyada de la gent, que on voldrien alguns, per a continuar fent les seues històries i els seus negocis i continuar destruint-nos com a poble i fent la seua història. Volem que la política servisca realment per a canviar les coses a favor de la gent, a favor de les persones, a favor del medi ambient, a favor del nostre País Valencià. I per tant, Compromís és una coalició electoral, però és molt més que una coalició electoral. El Bloc és el majoritari, però n'hi ha tres partits, com Iniciativa, que és un partit ecosocialista, i els Verds, Esquerra Ecologista. Entonces, no perdem la nostra identitat, però compartim, cooperem, sumem, treballem en una mateixa coalició perquè tenim uns denominadors comuns importants i substantius i perquè entenem que el sistema, és a dir, el PP i el PSOE, tenen un projecte estratègic de ser només ells dos els que estiguen en la política. El PP-PSOE són els liberals i conservadors del segle passat, que volen excloure de la diversitat a tots els que no pensen com ells. I volem unes polítiques econòmiques també a favor dels que menys tenen i als emprenedors, i a les xicotetes i mitjanes empreses, i no només per als grans grups que ja són els que dirigeixen la política del PP i del PSOE. Molt bé, ja per últim, de cara al futur, quins són els vostres objectius i les vostres esperances electorals, diguem? Nosaltres estem contents del treball de suma, d'integració, de participació. Nosaltres volem governar. Això és l'objectiu. Nosaltres volem una lliga de partits que dos tenen molts recursos, fitxen el que es dona la gana, fan les lleis al seu d'això i nosaltres som l'equip de la terra. Però eixim a jugar esta lliga, a esta Champions, i eixim a guanyar la Champions. Entonces, nosaltres volem governar. Governar per a fer què? Per a fer les polítiques que ni PP ni PSOE fan. A favor del medi ambient, a favor dels xicotets, a favor de l'aplicació de la sostenibilitat, de la llei de dependència, de donar esperança als joves, de fer que les universitats tinguin recursos per a transferir-los i buscar una societat millor, per a que hi hagi un govern que no enganya la gent, que actua de forma transparent, que en austeritat, etcètera, etcètera. Fer unes polítiques a favor de les persones, del territori i del medi ambient. Molt bé, i un pronòstic per a este partit, vull dir-te, si hi hagueren eleccions autonòmiques, quin seria un bon resultat per a vosaltres? Nosaltres, quan anéssim a jugar, aspirem al màxim. Ara, dins d'aspirar al màxim, nosaltres el que esperaríem a que Compromís fora, que podrà ser, la clau de la configuració del nou govern de la Generalitat. I així, i ahí sí que jugarem a favor d'un canvi, perquè l'actual govern del PP considerem que no ho està fent bé i per tant mereix baixar a segona divisió i que altres governen i facin bé el que el PP no està fent bé. Per tant, nosaltres volem estar ahí, volem decidir, volem governar i tindre la clau per a decidir el futur govern de la Generalitat. Les víctimes del metro del 3 de juliol. Per tant, el nostre suport, estarem amb ells com hem estat sempre i per tant, este dissabte estarem acompanyant-los en el quart aniversari d'una tragèdia que segurament, si els recursos públics anaren o tenen que anar, no haurà passat el que va passar. Per tant, nosaltres estarem amb tota aquesta gent, estarem amb el nostre poble, dient que la política és un instrument per a canviar les coses a favor de la majoria dels ciutadans, que si la política fem
el discurs del PP, que tots els polítics són iguals i per tant nosaltres ja ens ho arreglarem, no canviaran les coses, no som igual, nosaltres no som de ser molt, som el Compromís i treballarem per un País Valencià just, verd i net. Endavant Compromís, moltes gràcies i hasta la pròxima. Bueno, Compromís naix de la voluntat d'una sèrie de partits, del Bloc, d'Iniciativa, dels Verds, Esquerra Ecologista i més col·lectius, independents i persones, de conformar una opció política i electoral que siga unitària però heterogènia. És a dir, que siga un reflexe d'eixa part de la societat que no es veu reflectida en els dos grans partits, PP-PSOE, que és d'esquerres, que és valencianista, que té inquietuds ecologistes, que té bueno, inquietuds per millorar este món i per la lluita social i per la igualtat entre homes i dones i de totes i pacifistes i totes aquestes, diguem, corrents de pensament que han conformat eixa part de la societat més plural, més alternativa, diguem, bueno, pues de eixa voluntat d'estar junts i d'oferir una única oferta política i electoral naix Compromís, no? Un poc el resum seria des de la pluralitat, des de la heterogeneïtat, per a unir perquè volem estar junts.